Hola, jo sóc l'Arnal, sóc el bateria de Còdol, tinc 22 anys i sóc d'aquí al costat de Balsareny. I el meu rol dins de Còdol és, com a bateria, doncs, marcar el temps i també posar ordre una mica dintre el caos que és Còdol. Quan era petit, quan ma mare estava cuinant o que sigui la cuina, jo m'agafava quatre olles i quatre culleres i començava a picar allà a tope, ja, i mirar ara. Podria ser alguna de Cortato, que té molt a veure amb l'època en què vam començar a tocar amb Còdol. I una podria ser Jimmy Jazz, per exemple. La Paz me va buscando a Jimmy Jazz. Lo tienes claro, dije, ¿de qué vas? Si vas buscando a Jimmy Jazz. A la festa, rom amb llimona, sempre. Aviam, per anar a fer una copa així de tranquis, si fos viu i tenia una conversa, amb l'Ovidi Montlló. I per sortir de festa, donar-ho tot, Orxata Sound System, per exemple. Segurament algun cantant d'aquests americans d'adolescents, tipus Justin Bieber i coses d'aquestes. No crec que ens entenguéssim gaire. Passem per aquí. Tinc claus de casa, del cotxe. Mòbil. Aquí hi hauria d'haver la cartera. Sí. I en principi ja està. Bueno, aquí tenim, darrere de totes aquestes icones, hi ha la bateria. És una foto que vaig fer fa molt temps. I el típic que no sé mai què posés, ja sempre hi poso el mateix. Normalment ho faig a casa. Tenco el meu quarto, poso música o poso un ambient així que em vagi bé i em quedo a casa composant. Abans de pujar a l'escenari sempre estiraments. Estirar els canells d'una banda cap a l'altra, estirar els bessons, i perquè si no acabo amb els canells destrossats, i escalfar una mica, perquè si no acabes. I penso sempre en donar-ho tot. Vull dir, anar que la gent, tant si n'hi ha 15 com 15.000, que, vull dir, que han vingut, t'han pagat una entrada i s'ho han de passar bé. Cap. No, ja són molts. Còdol per mi és la millor idea que hem pogut tenir. Per ara. És el projecte on més temps hi hem dedicat i on més bé ens ho hem passat.